Comprobando sonido, comprobando sonido. Sent molt bé, tio. Hola, lots. Benvinguts en aquest vídeo d'avui. No puc mirar perquè estic conduint. Avui és un dia important. Avui és un dia guai. Avui vaig a fer la darrera immersió del curs de busseig, vale? Aquesta és la quarta. I bueno, estic amb Enric. Enric, mostra't. Vale, Enric, fidel protagonista dels meus vídeos. Estem de camí a Manacor, vale? En el club de busseig on he fet tot aquest curs i tal, i anem a cercar el material. I on anem, Enric? Un lloc que en Sion li agrada molt. Sion, si estàs veient aquest vídeo, llàstima que no puguis venir, tio, joder, que te volia veure, tio, t'enyorava. Però bueno, res, i d'això estic de camí. Ara anirem a veure a Manacor i agafar material i cap a Secada. Let's go. Bueno, hem arribat en el puesto i està una mica moguda la cosa. Què trobes? Està un poc mogut. Està una mica mogut, Està un poc mogut. Joder, sí que s'ho mogut, tio. Sí que s'ho mogut. Se m'ha mogut. Sí. Bueno, lots, i per lo visto fa bastant de vent. Enric ara ha suggerit canviar d'ubicació perquè està molt moguda la mà, i ara l'estic esperant, que ha anat a xerrar amb un company seu i mirem que canviem d'ubicació i a menys si on anem el vent està bé, perquè joder, havíem mirat abans. Una de les coses que s'ha de fer abans d'anar a bussejar és mirar els temps, per tant ho havíem mirat i posava que estava bé i resulta que no, per tant això, canviarem d'ubicació i a menys si allà podem bussejar. M'he anat a puto cul de Mallorca, tio, per poder bussejar i no vull que això sigui en vano. Per tant, a resar un poquet, tio, que fa molt de vent, joder. Però bueno, res, podrem bussejar, segur. Vinga. Menys mal que Ole. està aquí al lado posant-se stop, perquè no sabria si... Vaig a fer un super zoom. Menos mal d'aquesta. Menos mal. A tope. Vámonos a tomar. I no, és que encara no trobarem puto pàrquing, tio. Això ho és? No, tu ves fins al final. Vos mostres tinglada. Vale. Com veus aquí, només tenim, vale, dues botelles, tio. I aquesta immersió és guai perquè anem l'Enric i jo tots sols. El sol se'n va a 7:30, 8 menys quart, i són les 5 i llargs, la veritat, així que res, esperem que tot vagi bé. Per l'agua, patos, si realment passa. Volvem ara, si l'Enric torna i tot això, menys si tot va bé i podem anar cap a dins. On formes el teu? Aquest és meu. Aquí és teu. I això va així penjat en plan... Sí. Mà per tafar. Enric, com anava de temps? El sol se'n va, tio, però... Vámonos al lío. Instructor. Instructor número 1. Vale. Let's go. Vámonos a tomos. Sempre s'han de provar reguladors, tio. declaracions. Bueno, aquesta immersió, tio, m'ha flipat, t'ho juro, en plan, estic disfrutant un munter. Ja està superguapo, tio, m'ha encantat. I res, tio, joder, ready per més, tio, en el futur.
Com qualificaries aquesta immersió? Ha estat una immersió brutal, tio. Brutal. Crec que no havia vist tant d'enfosos així de petits junts tan mai. Joder, i aquells que hem vist que són així de gran. Així de gran. Hòstia, tio. En el final hem fet bé, canviant de puesto, tio. Hem vengut aquí i ha estat superxulo, ha hagut amb molt de peixos. I això d'anar els dos, sabria que els dos tots sols ha estat l'hòstia, tio. Un 10. Sion, t'hem enyorat, tio. Jo t'he enyorat, Sion, tio, joder. Vaig ser la pròxima, coincidim, collons. Però bueno, anava a canviar-nos, tio, i a Blau Sub ha deixat tot el material, així que no podem badar. Ahí, controlando. Hòstia puta, me menjo un cotxo. Hòstia. Si li has de pegar a qual punt que sigui el menys d'un guiri. Això, quina controlació. Has vist, tio? Lo que tenen els retrovisors, no? Joder, si els utilitzes bé, tio. Bueno, lots, hem acabat aquesta immersió, ha estat la leche, però ara hem de frisar perquè hem de tornar tot el material a Blau Sub. Així que, bueno, s'ha acabat aquest vídeo. Si heu arribat fins aquí, moltes gràcies, estic super agraït i res, ens veiem la setmana que ve. Adéu, lots. I com sempre, arribam a casa de vespre. Ara que sí. No diguis això que amb Blau Sub no sabeu quan començava però no sabeu quan acabau. Saps? Pues, aquí estem, tio, donant-li vida en aquest lema, tio.